S'acompanya avui a l'entrevista de l'avui actualitat el senyor Biel Company, president del Partit Popular de les Illes Balears. Bon vespre, senyor Company, benvingut una vegada més. Moltes gràcies, bon vespre. Si me permet, voldria començar en un àmbit general per després anar acostant l'entrevista a un àmbit més local. Fa setmanes, dies, el senyor Pablo Casado va protagonitzar una intervenció que s'ha destacat molt en el Congrés de Diputats en el moment de la moció de censura presentada pel senyor Santiago Abascal contra el senyor Pedro Sánchez. Per desnonar-lo, el senyor Sánchez no va ser possible, el Partit Popular va votar el que va voler votar, però a mi va sorprendre, i per això li demano a vostè, que el senyor Casado va preparar un discurs que va sorprendre, dic, a molta gent, que molta gent no se l'esperava, i que fins i tot se va dir un moment determinat que no ho sabien en aquest discurs, el contingut del discurs, ni tan sols els propis dirigents i militants del Partit Popular, perquè s'amaguin les coses. Bueno, no és que s'amaguin. Jo mateix, quan faig un discurs en les meves persones de prop, en les que preparam un debat o una cosa d'aquestes, i ho sabem, aquells 3 o 4 que farem el debat. També és lògic que sigui així, i tu el que fas és tenir confiança en les persones que te representen. En aquell cas, quan me toca jo fer un debat, no anem comptant-lo a mils i mils de persones, perquè aleshores també el debat perdria la seva efectivitat i l'adversari sabria de què parlam. En aquell cas, en Pablo Casado va fer un discurs que és el que internament han fet quan mos seiem amb els presidents regionals del Partit Popular, i en Pablo Casado, a veure que externament el que va fer va ser un discurs molt potent, molt clar, que anem de cap en el centre. Avui encara hem tingut un comitè executiu i ja va dit també clarament, i això jo crec que va sorprendre per la contundència que va emplear i per la claretat que va emplear, dient que nosaltres no volem ser ni vostès ni vostès. Per tant, nosaltres volem ser el Partit Popular de tota la vida, que és el partit que representa la gent de seny, gent de coneixement, un Partit Popular amb molta d'experiència de govern, però que vol fer les coses bé i vol afrontar els problemes que té la gent en seny. Després de desnonar Álvarez de Toledo, que pareixia que era una tendència, després de... Jo li vull dir això perquè pareixia que el Partit Popular volia anar cap a una banda i de cop i volta, amb tota la llibertat del món, almenys si m'entén, el Partit Popular ja pot decidir el que vulgui, que ja són grans de posters, però clar, te sorprèn que faci aquest discurs que se va considerar molt potent, que col·laborador d'aquest cas, i fins i tot m'han fet arribar resums ideològics de lo que deia i el que no deia, amb un pes específic, però dius, clar, és que això de lo que era abans, Álvarez de Toledo, el que és ara, aquí algú ha canviat el tarannà, o a manco el missatge. Jo personalment l'he escoltat a Álvarez de Toledo dir-li que de cap manera se faria de vots. Sempre ha criticat a vots. Ella. Ho dic perquè també a vegades diuen el que estava posicionada aquí o allà, i jo crec que moltes vegades de coses que moltíssima de gent podríem subscriure, i potser altres no estaves tan alineat. Però crec que és una persona amb molt de recorregut, que diu coses generalment amb molt de seny, poden agradar més o manco, poden fer veure que un partit estigui més escorat o manco. En aquell cas, el nostre president és el que marca clarament la línia de tot el partit després d'haver parlat en el que s'anomenen els barons. Vostè, en el discurs, o un dels discursos, perquè hi ha rèpliques, contrarèpliques, i això és molt complicat, del debat sobre l'estat de la comunitat, va sorprendre tothom en un moment determinat quan diu que hi ha un altíssim càrrec del govern de les Illes Balears que l'han enxampat de copes a una determinada hora no molt adequada per un càrrec polític. Però no diu el nom, no diu Francina Armengol. Per què no diu vostè Francina Armengol? Per què no diu, presidenta, vostè la van agafar en el hot bar a l'una de la matinada de tal dia? Perquè jo me vaig limitar a llegir una notícia que havia sortit a l'última hora, a un capítol que se diu Tinta Roja, d'en Javier Jiménez. Sí, senyor. Per tant, respectat i admirat. També per jo. Però me vaig limitar a llegir pràcticament textualment el que deia aquella notícia. I per què vaig dir això? Perquè la senyora Armengol fa mesos que està donant la culpa als joves que són causants que hi hagi més contagis del que hi hagi d'haver, i està recriminant-li a la societat i demanant-li i exigint-li que han d'anar molt alerta i tal. I jo també li vaig dir, miri, senyora Armengol, estic totalment d'acord, però les normes que vostè dicta s'han de complir, i les han de complir tots. Tots. Perquè li vaig dir, només faltaria que una conegudíssima política la trobassin a les 2 de la matinada dins un bar quan a la 1 està tancat.
I no vaig voler dir res més, perquè això era el que deia aquesta ressenya de Tinta Roja. Després ja la gent se va posar a indagar més i va sortir el que va sortir. Sense voler desmereixer, la fia molt vostra dels periodistes, vagi alerta, perquè els periodistes de vegades rebem informacions que poden tenir alguna tara. Era un comentari que dins Palma ja s'estava fent dins molt d'entorns. Sí, li puc garantir que sí. Per tant, vostès que estan en aquell món ho sabien, ho sabia tothom, i diguem que un poquet també la meva reacció era dir-li, sí, però senyora Armengol, no se poden fer dues tires de potades, no se pot ser hipòcrita, dient, no podeu sortir i tu després et tenen sota teu equip a fer copes més enllà de l'una de matinada. Jo crec que ha estat un error monumental que, de fet, la senyora Armengol l'ha deixada, encara avui l'hem pogut veure, trista, en cap baix, a moments difícils que haurien de tenir una presidenta del govern amb força per poder recriminar a Madrid que mos enviassen més dobbers, però ha perdut credibilitat i també ha perdut tota la força per poder exigir coses, no només a Madrid, sinó també aquí a la societat. En un determinat moment li van dir que convendria que se fes un bon replantejament. Recordem que la primera reacció oficial del consolat d'Alemà, seu de la presidència del govern de les Illes Balears, allà on hi ha residenciada la presidenta Armengol, va ser això és una mentida, quan vostè va dir aquestes coses. Per això li va ser la resposta oficial que es va donar als periodistes d'última hora i era Mallorca, que se va posar en contacte directament telefònic. Després era la una, després era un poquet més, i finalment me sap molt de greu, he donat una imatge que no corresponia. I dius, caramba, si ho haguessin dit el primer dia, jo m'haguéssim estoviat tot aquest tràngol. Sí, però jo crec que això encara és més greu. I és una cosa que utilitza molt la senyora Armengol en molts de temes. Això m'ha dit mentider un parell de vegades, me va dir mentider quan li vaig dir que les UCIs de Sant Llats estaven col·lapsades. Sí, senyor, ho tenc apuntat en això. I era vera. De fet, els metges de Sant Llats li varen dir amb una sèrie de whatsapps i per xarxes socials. Per tant, la senyora Armengol practica aquesta política d'esquerres que diu això és mentida i la repeteix i la pot trobar agafant el que sigui i diu és mentida. I quan varen dir això, efectivament, i de fet, crec que és el més greu, encara més greu, que sortir, voler tapar això, i després dir que és mentida i fer el que també solen fer a dins d'aquell govern, és fer-te arribar amenaces velades, que jo me'n varen fer arribar. Ja el veuràs i el denunciarem en company, però, primer de tot, vos heu de posar tranquils, que aquesta terra és massa petita com per fer coses de gent que no entén bé aquesta terra. I segon, si és vera, el que heu de fer és, el que haurien d'haver fet és el que vostè ara ha dit fa un moment, sortir, demanar disculpes des d'un primer moment, dir m'he equivocat i fins i tot assumir responsabilitats. Miri, a vostè li pareix que si avui agafen en Ayuso a Madrid a les 2 de la matinada a dins un bar de copes, vostè li cap a dins el cap que no dimitesqui? Jo estic ben segur que dimitiria. Hauríem de veure. Estic seguríssim. Hauríem de veure. Jo no posaré la meva mà en el foc per ningú que no sigui jo mateix o la meva família. Sí, però, vamos, és que és inconcebible. De fet, inclús si m'haguessin trobat jo, perquè no surt perquè les 11 salga la meva sempre, però si m'haguessin trobat jo, també m'haguessin fet dimitir la senyora Armengol i tot el seu equip. I vostè quan diu que l'amenacen? Se queda tal qual? No diu, escolta, a quin país vivim on t'amenacen amb mitges tintes o mitges paraules perquè me calli per coses que és la meva obligació dir-les? I alguns companyeros seus van escrit en això, veladamente, ja vos podeu preparar perquè hi haurà tirs cap aquí, cap allà, i és que això què és? Què és això? Estem en democràcia, fent les coses bé, nosaltres procurem fer-les, i si un s'equivoca demana disculpes i ja està. Però funcionen així, ho demani a alguns empresaris, vostè també les haurà coneguts i tal, què fa el senyor Negueruela quan un responsable o una responsable de patronal o d'associacions no diu el que ell vol que diguin, doncs tot d'una ja se telefonarà de turno i amenaces. Però és que mos amenaça a nosaltres en el Parlament i això és una vergonya i la presidenta Armengol ho sap des de fa estona, però ja li va bé perquè el té per fer aquesta feina. I això jo crec, sincerament, que s'haurien de relaxar. És una gent que no està acostumada a governar amb problemes, com ara hi ha problemes, que és una situació molt complicada, però això no les pot donar llibertat per anar atossigant i com dic, amenaçant a la gent. És que tranquil·litat, a viure d'una forma més sosegada, perquè ja basten els problemes que tenim avui en dia la gent com per aguantar actituds d'aquest tipus. Vostè fa moments ha relacionat la situació personal que viu la presidenta Armengol després de descobrir-se
que a determinades hores del vespre anava de copes amb el projecte de pressupostos general de l'Estat, que deia vostè que no té força per reclamar i per deixar de reclamar, però jo, si me permet, faré un poc d'història de memòria, no d'història de memòria, i la situació aquesta de que el projecte de pressupostos general de l'Estat en relació a les Illes Balears, més o menys sempre hem estat igual de fotuts, fins i tot quan governava en Rajoy. Jo crec que les circumstàncies ens han de posar allà on toca i, efectivament, fa falta molta de feina a nivell de govern central per fer-los entendre que aquí no formem escans en llonganisses. I això és una cosa que també a Madrid no van entès moltes vegades, perquè aquí sempre s'han pensat que tot era d'obvés que ens sortien per les orelles a tothom. I això jo crec que també ho van aconseguir quan estaven negociant el règim especial de les Illes Balears amb en Rajoy i amb en Montoro, i van aconseguir que posessin damunt la taula un document per compensar molt de problemes que té aquesta insularitat i la doble insularitat. Bé, això s'hi ha de fer feina d'una forma contínua. Però és vera que la senyora Armengol ha perdut credibilitat i a mi me consta que dins el propi PSOE a nivell nacional tot això que ha passat en aquell cas, el que ha fet ha estat desgastar-la molt i llevar-li molta d'autoritat, si és que en tenia, a nivell d'Espanya. En quant als pressuposts, s'hi ha de fer feina sempre de forma contínua. Però, clar, si vostè me diu l'any 2012 el PP no va rebre massa d'obvers de Madrid. Bé, l'any 2012 d'entrada hi havia un pressupost de 300 milions d'euros. Ara és de quasi 6.000, Vull dir, perquè ha doblat. Però així tot, aquella va ser una situació allà on els bancs no tenien d'obvers, ara els bancs les plega amb més potència, les administracions estaven quebrades i la situació va ser molt complicada. Doncs vàrem haver de conviure amb aquella situació. I vàrem procurar sortir-ne i a Balears va ser la primera que em va sortir i vàrem deixar que l'economia creixia a un 4%, que la senyora Armengol l'ha tornat dur d'un 4%, antes del coronavirus ja el duia a menys de 1%. Però no me negarà que cada any, a la mateixa cantinela, quan surt el projecte de pressupostos general de l'Estat, governi el Partit Popular, governi el PSOE, de Madrid nos mata, la xifra... A més, jo li estic xerrant de xifres objectives i no estic xerrant de valoració positiva. Sumam i restam. I dius, de ser comunitats autònomes, pam, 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 pam. Se fa 14-15, o de vora Ceuta i Melilla, Balears. Sempre governi qui governi. No val que algú digui i al final digui, escolta, saps què? No vull ser espanyol. Fins aquí també no ens hem de posar en aquells extrems, però sí que és vera que és un tema a solventar i a compensar degudament. I no importa contar mentides ni fer de trileros, que és el que ha intentat fer el PSOE ara aquests darrers dies, intentant justificar un pressupost que no són bons per Balears, quan Balears està patint molt més que qualsevol altra comunitat autònoma. Però és vera que és una cosa en què s'hi ha de batallar, s'hi ha de lluitar, i no se pot fer una lluita avui i demà deixar-la. Això és una cosa que amb una sèrie d'anys, si se fa feina així com toca, s'aconseguirà i s'anivellarà. També és vera que el que no hem de fer és firmar papers que no serveixin per res. Que jo avui li he dit a la senyora Armengol. És que vostè amb això ho compensarà en convenis amb l'Estat. Quin? Perquè fa un any i mig va dir que tenia 360 milions d'euros per fer inversions hidràuliques i no n'hi ha cap ni un. És que ha posat 60 milions d'euros damunt el pressupost que vendran de Madrid i te'n vas en el pressupost de Madrid i no hi són els 60 milions d'euros i els que ha de pagar no els té consignats i ella diu no, els cobraré. I això és una gran mentida. Doncs això no s'ha de fer. Aquestes coses han de començar a ser serios i rigorosos. I el que està fermat, està fermat. I el que no, no. I s'ha de fer feina per aconseguir-ne més. Però, a més, amb tota la tranquil·litat i entenent que és complicat discutir amb Madrid, molt. Per tant, a mi m'ha passat i a vegades mos ha anat bé i altres vegades han hagut de tornar a insistir. I jo recordo un conveni de depuradores, quan jo era conseller de Medi Ambient, que em va costar 3 anys aconseguir-lo. I quan va venir, era quan el 2015, varen deixar d'estar en el govern. Però si tu tens raó i no fas desastres i vas justificant-ho, arriba que la gent te comprèn i te dona una mà. Vostè que vol governar les Illes Balears, se compromet a no fer trampes en les xifres? Jo no en vull fer de trampes. Jo venc del món empresarial. Quan fas trampes, i més si te fas trampes un solitari, per això li dic. És que no pot ser més curt, ja. Aleshores, quan venc del món empresarial, saps que si poses uns ingressos ficticis, no pot posar gastos, perquè si els gastos normals s'han de tapar amb ingressos ficticis, fas un forat. I això és una cultura que també s'ha de dur a l'administració. Igual que s'ha de dur a l'administració, que no pot gastar més del que ingresses. Que és el que fem la gent normal i corrent, a nivell de famílies i qualsevol empresari. I una altra cosa és que si un moment donat t'has d'endeutar, ara són moments
que venen difícils i t'has d'endeutar com a comunitat autònoma, doncs t'endeutes. Però quan les coses van bé, no segueixes endeutant-te, vas a tornar el deute. I això no se fa. És que pareix mentida. I perdoni, van estar fent govern de dretes i govern d'esquerres, històricament. Això s'hauria d'haver acabat, perquè és vergonyós. Per tant, això, juntament amb que hem de fer una administració àgil, una administració amable, que l'administrat, si además té un paper, no estigui ni un mes, ni dos, ni tres, doncs són coses que, evidentment, si jo tinc l'oportunitat de governar, les vull posar en marxa sense cap dubte ni una. I com ho faran, això? Perquè aquest mantra d'agilitzar les administracions, de llevar topalls, de facilitar que els empresaris puguin invertir dels béns privats per crear riquesa, ho sentim, es diu. En el darrer debat sobre l'estat de la comunitat, els partits han presentat propostes de tot tipus, tota aquesta, i fins i tot Podemos ha presentat una proposta per agilitzar l'administració, per digitalitzar-la, per ser més empàtica amb la ciutadania. Dos partits, Ciutadans i el PI, han presentat propostes relatives a recursos hídrics, de desembossar els 6.000 expedients que hi ha aturats. Per cert, que vostè no l'han presentat, aquesta proposta de recursos hídrics, m'hauria d'explicar per què. Això com se fa? Perquè, clar, la ciutadania diu aquesta història ja me l'han explicat altres vegades que ja no me la crec. Bueno, això se fa llevant normativa. I fent normativa així com toca un determinat moment. Perquè el funcionari l'únic que fa és aplicar normativa. Si ja quan fas la norma comences a posar i ara m'has de dur això, i ara m'has de dur allò, i ara m'has de dur allò altre, moltes de vegades, amb un 70 o un 80% de les ocasions, l'administració te demana papers que ja té la pròpia administració. Per tant, això se fa simplificant ja primer a nivell de normativa i després demanant-li que els funcionaris, que n'hi ha que són molt bons, com per tot, com dins el sector periodístic, com dins el sector polític, etc., que volen fer feina, que volen ajudar, però que també a vegades se troben amb una normativa que és mala d'entendre. Jo aquell dia estan mirant a veure si les reunions a nivell polític, quant de membres podien tenir i quan no en podien tenir. Han fet un desgavell de normativa. És que han d'estudiar els bolletins oficials de les Illes Balears i els bolletins de l'Estat i no sap ben bé si aquí sí o si no. Per tant, la normativa avui en dia, fins i tot n'hi ha un accés, ha de ser molt més senzilla, unificada, i després el que s'hi ha d'haver és un bon sistema de control, que és que no faci les coses bé, escolti, se li ha d'aplicar rigorosament el càstig corresponent, però dona facilitats perquè se facin les coses, dona facilitats. I aquí funcionam a l'enrevés, posant moltíssimes de pegues en el començament, i si de 100 persones n'hi ha 95 que volen fer les coses bé i les faran bé, doncs en aquests 95 ja els fem passar per un sedàs que no hi ha qui passi, tot per intentar aturar 5, i tanmateix passen per sedàs els 5. Per tant, com s'ha de fer? Doncs estudiant molt bé la normativa, amb gent molt professional, de fora de l'administració, que digui què són els nostres problemes, les volen resoldre per fer les feines bé, i després aplicant un control rigorós perquè ningú se desmadri. Jo li faré una reflexió d'aquesta de peu de carrer. Tot això que diu vostè, jo li compro ara mateix. Però aquests que aturen de l'administració, volguent o sense voler, jo no estic valorant ara les persones, volguent o sense voler, els tràmits burocràtics són persones que voten. Si vostè diu segon què, tindrà 20.000, 10.000, 30.000, 15.000 vots manco. I vostè és polític i dirà, ai caramba, vostès acaben de proposar... Jo no ho crec en això. Vostès acaben de proposar augmentar el salari en els funcionaris en aquest moment de crisi absoluta. Jo no estic dient que no se mereixin cobrar. Això tampoc no és vera, però. Perdoni? Nosaltres no hem proposat pujar el salari a ningú. Nosaltres el que hem dit és que els funcionaris de Balears no tenen per què haver de ser els únics de tot Espanya en els quals se'ls retalli el seu sou. És que és molt diferent, Nosaltres no els hem demanat que pugin. Això, qui ha fet que pugi ha estat el govern central, que ha dit que pugi un percentatge d'antes del coronavirus. Sí, d'antes del això li vull dir. coronavirus. Si més malament me perdoni. I ara... Això és el que li vull dir. Ara ha dit que a mi m'ha sorprès veure aquesta petició de vostès, quan diu quan tothom no té feina, quan anem d'ertes, quan anem ofegats, i dius, caramba, anem a repartir un pot les desgràcies. Sí, però diguem que la retxa amb això és molt fina i se pot interpretar de moltes maneres. I de més personalment, li demano les meves disculpes. El que és vera és que a tot Espanya els funcionaris els han fet una pujada d'antes del coronavirus d'un 2%. I aquí la senyora Mengol els ho ha retallat directament, els ho ha llevat d'altres complements que tenen. Escolti, ara parlem de metges. És que els metges ja se'n anaven d'aquí per qüestions de si les en català, si cobren menys... Jo no deixar ni metge, ni docent, ni de Guàrdia Civil, ni Policia Nacional. Jo estic xerrant de buròcrates. Bé, però, escolti,
Un guàrdia civil... Amb una feina que no la perdran mai, que poden entrar a l'hora que vulguin i poden sortir perquè fitxen a través del mòbil i no sabem on són, que se'n van a berenar. Però, senyor Ramis, me digui si un guàrdia civil és un funcionari o no. I tant. Un servidor públic. Un metge és un funcionari, un metge que té plaça, lògicament, a Salut, és un funcionari o no. Per tant, sí que ves. Per tant, com destriem els buròcrates que diu vostè dels altres funcionaris? Per tant, si a tots se'ls ha dit que se'ls apliqui una cosa, se'ls està aplicant també als metges. Si comencem a posar pegues, doncs encara se'n aniran més. Metges que potser diran jo estic molt millor a la península, o jo estic molt millor a un altre indret, llavors el cost de vida és més baix, me puc defensar millor. Jo no li parlava de metges, i vostè ho sap, eh? Ara me fa una cobra. No, vostè me parlava de funcionaris. En general. I jo li he parlat de Un funcionaris. moment de crisi brutal, on hi ha milers de persones amortitzades a través d'uns ERTEs que ens volen fer creure que estan fent feina i estan a l'atur. I molts es posen a la llista de contratados quan estan en parados. I molts enganen fins i tot les xifres de l'atur. Entenc el raonament que vostè fa i crec que té una part en la qual jo la podria secundar, però li estic posant també damunt la taula que a l'hora de prendre determinades decisions la cosa se complica. Miri, jo crec que són moments, allà on evidentment en aquells moments pujades de sou han d'estar alerta, perquè s'ha d'estar alerta. I des luego, que s'ha dit també a nivell dels polítics, jo seria totalment contrari, en aquell moment totalment contrari. Però una cosa és que tothom el tingui i aquí els funcionaris de les Illes Balears no els tinguin. Quan un guàrdia civil mateix que vostè diu, aquí li costa molt més viure i ja no en parlem si se n'ha d'anar a Eivissa, a Menorca o a Formentera. Que no tot és blanc ni negre. Exactament, jo l'insisteixo. No me generalitzi perquè jo no me referia a aquells que han d'estar en primera fila d'ajudar-nos a tots nosaltres a sortir d'on som. Jo me referia a altre tipus de funcionaris, a tots els meus respectes, perquè, insisteixo, no tots són iguals, ni molt manco. Hi ha uns servidors públics magnífics a volta de l'oficina de l'administració, magnífics, que si no fos per ells, molta gent hauria tornat 12, 15, 16 i 17 vegades per fer un tràmit. I gràcies a ells, avui un dematí el tenen arreglat. I doncs aquells funcionaris que generalment, com diu vostè, són bons funcionaris, que els han de fer? Simplificar-los la normativa perquè no hi hagi tantes de coses. Que me demana això, sí, clar, i aquell funcionari si li demana 30 papers és perquè a qualque normativa li diu que ha de demanar aquells 30 papers. I això és el que s'ha de simplificar. Vostè sap, i és una obviada el que li diré ara, que determinats detalls marquen una tendència. Cap on anem, què pensam, què volen ser. El Partit Popular, en la discussió que ara hi haurà en el Parlament sobre el projecte de pressupostos de la Comunitat Autònoma, què votarà en relació amb el plus salarial de 22.000 euros que alguns alts càrrecs s'embutxacaran? Bé, hem de començar per dir que el plus salarial és un plus que se fa per compensar a la gent de fora que ha de venir a estar aquí a Mallorca i, per tant, té desplaçaments, o té hotels, o coses, o menjar, o tal. Jo crec que amb això està bé que se'ls compensi en els menorquins, en els eivissencs, en els de Formentera, si han de venir aquí, doncs té uns gastos que no tinc jo com a mallorquí, per tant, està bé que se'ls compensi. Jo crec que estaria també molt bé que no se pugui fer negoci amb aquells complements. Què vull dir amb això? Pues que se'ls han de compensar els gastos, però no s'ha de poder tenir negoci dient jo no m'hagués res, puc venir a Mallorca i m'enduc 22.000 euros. No, miri, vostè justifiqui aquells gastos, que crec que és la modificació que fa falta fer, sincerament, perquè si entenem que, efectivament, una persona que ve de fora té uns gastos que no té un diputat d'aquí de Mallorca, que jo crec que les té i, per tant, les hi han de compensar. Això jo crec que està bé, però que se justifiqui i que digui, mira, jo he tingut aquells gastos i ja està. I amb un màxim de 22.000 euros, doncs amb un màxim de 22.000 euros, doncs ja està. Però vostè sap que hi ha persones que no cobren 22.000 euros i un parlamentari cobra una bona paga. I un conseller encara, no millor que un parlamentari, però cobra i dius, caramba, tornem a lo mateix, tornem a els exemples cívics en un moment de crisi absoluta on allò que just ens preocupa es pot cobrar un plus perquè he d'agafar un avió que a més no el pag i a més m'espera un cotxe oficial a la porta de l'aeroport. Sí, però si n'haguéssim una empresa privada i tinguéssim un periodista de Menorca que ha de venir a fer aquell programa, segurament l'empresa li neutralitzaria aquell cost que té d'accés i tal. Bé, doncs el mateix li dic, una cosa és neutralitzar el cost extra que té un menorquí, un eivissenc, un formenterenc per venir a Mallorca a fer la mateixa feina que fa un diputat de Mallorca i una altra cosa és que te doni una quantitat i te sobri tot això.
Per tant, jo crec que el terme just seria aquest que jo li estic dient. L'Oficina Anticorrupció de les Illes Balears ha anunciat avui a hora baixa el senyor Jaume Far, que és el director, que la directora general d'Innovació del Govern de les Illes Balears, la senyora Núria Riera, ha fet un canvi de residència de Mallorca a Eivissa per poder cobrar el plus de 22.000 euros. No ho dic jo, diu el senyor Far. Jo no conec aquell cas en profunditat, vostè ara m'ho acaba de llegir, però si hi ha un cas de mala utilització de qualsevol fons públic, lògicament, primer s'ha d'investigar i després s'han de prendre les determinacions corresponents, sense cap dubte ni una. Perquè, a més, ja està massa malmenada la classe política com per aguantar, a més gent que no estigui fent les coses que ha de fer. Si aquesta persona no ha fet una utilització correcta, ja ha falsificat, suposadament, alguna situació per poder cobrar aquell sobresou, jo crec que està molt malament i ha d'assumir responsabilitats. Segons aquesta informació del diari Última Hora, que té tota la meva credibilitat per l'autor de la notícia, aquesta senyora, la senyora Núria Riera, és de l'àmbit de Podemos. Núria Riera, sí, però nosaltres en tenim una també de Núria Riera en el PP. La Núria Riera de vostres és una altra que la conec perfectament. Que quedi clar que és de Podemos. Perquè moltes vegades amb ella a roda de premsa quan ella era portaveu del govern del senyor Boussà. Ara és de Podemos, vull dir que ho dic perquè aquesta gent que va venir a canviar el món i tal, són els que s'estan aferrant en aquest complement dels 22.000 euros. Senyor company, moltíssimes gràcies, una vegada més. Gràcies a vosaltres, molt bon vespre.